Bona tarda. Novel·lista, assagista, filòloga, professora, autora en català i castellà, mallorquina encara que nascuda a Barcelona. Carme Riera és acadèmica d'aquesta institució des de l'any 2002. Membre també de la Real Acadèmia Espanyola, membre molt activa. Ha estat presidenta de CEDRO, una institució no massa coneguda popularment però vital per al gremi literari. Premi Nacional de les Lletres Espanyoles el 2015, després d'haver obtingut guardons com el Prudenci Bertrana, l'Anagrama d'Assaig, el Ramon Llull, el Josep Pla, el Sant Jordi de novel·la o el Premi Nacional de Narrativa. Tenim el perfil d'una autèntica dona de lletres, en el sentit de Marc Fumaroli, l'home de lletres, la dona de lletres, d'extensa i brillant trajectòria, que els lliurers no han adormit perquè segueix sent un personatge rebel i combatiu, com testifiquen, entre altres coses, els articles que escriu cada 2 diumenges a La Vanguardia. Ningú millor que ella per parlar-nos d'aquell gran personatge de Mallorca que va ser l'arxiduc Lluís Salvador, al qual ja ha dedicat una novel·la, una obra de teatre i diversos estudis. De Lluís Salvador i de la polèmica de l'acció aristocràtica. Ho fa dintre del cicle Personatges polèmics de la història que va inaugurar el mes de gener José Enrique Ruiz Domènech parlant de Lucrecia Borgia. Es va interrompre per la pandèmia i afortunadament va continuar el mes passat Isabel de Riquer sobre Elcano i Magallanes a partir dels fascinants escrits d'Antonio Pigafetta. Bona tarda, Carme Riera, i endavant. Moltes gràcies, Sergio. Vull donar les gràcies també a l'Acadèmia de Bones Lletres per haver-me convidat a parlar en aquest cicle de figures polèmiques de la història. Lluís Salvador d'Augsburg-Lorena evidentment va ser un personatge polèmic. Vull però, abans de començar, dir-los que no sóc experta en l'arxiduc, és a dir, des d'un punt de vista acadèmic, i que no estaré a l'alçada de la conferència que vaig poder sentir de la Verita que vagi això per endavant. Però sí que és veritat, el Sergio ho ha dit, que he treballat des del punt de vista de la ficció, que és molt diferent des del punt de vista acadèmic, sobre l'arxiduc Lluís Salvador. Li vaig dedicar una novel·la, Les darreres paraules, un llibret d'òpera, que encara no s'ha estrenat, una petita peça de teatre. I des d'un punt de vista més seriós vaig comissariar una exposició, el catàleg és aquest, el catàleg és força interessant pels articles que recull, una exposició que el 2015 li va dedicar al govern balear a l'arxiduc Lluís Salvador amb motiu del centenari de la seva mort. Jo crec que potser l'interès que tenim els mallorquins per aquest personatge és perquè va ser el viatger més important que mai no ha arribat a Mallorca. Si vostès recorden, hi havia una viatgera anterior amb ell. Era aquella senyora que es deia George Sand i que va arribar a Mallorca amb el seu amant, el Frédéric Chopin, i que va escriure a un hivern a Mallorca coses terribles dels mallorquins. Però també a l'Histoire de ma vie jo recordo haver llegit que deia exactament això: m'han ferit a la banda més terrible del meu cor, no els perdonaré mai. La George Sand, si jo no recordo malament, va publicar el seu llibre Un hivern a Mallorca el 1842. L'imatge cap a Europa, pensem que clar, no estem parlant de l'època actual, però bé, el llibre de George Sand va projectar una imatge cap a Europa de Mallorca bastant terrible, i especialment dels nostres avantpassats mallorquins també. L'arxiduc Lluís Salvador va arribar a Mallorca i va escriure sobre Mallorca, sobre les Balears, un seguit de volums amb aquest títol, tradueixo perquè no sé alemany i potser seria terrible que ho digués en alemany: Les Balears descrites per la paraula i per l'imatge. Aquesta és la seva obra magna. La comparo amb la de George Sand precisament perquè ell diem-ne que ens va tractar molt bé. Va tractar molt bé els mallorquins, va tractar molt bé totes les referències antropològiques, geogràfiques que va donar de nosaltres. Però segurament vostès saben que el Die Balearen va tenir una acceptació no precisament popular. Era un llibre per gent interessada, era un llibre més aviat per savis.
Per tant, no arribar a un gran públic. Però sí hi va haver un fet que jo crec que pot donar-li la volta a la qüestió de George Sand, perquè els 2 primers volums van ser premiats a l'Exposició Universal de París el 1878. És a dir, que l'imatge que difon l'arxiduc després de George Sand realment és molt més interessant i arriba, almenys a les èlits, sí que hi arriba. Per tant, fa justícia d'una, dirien els mallorquins, injustícia. Podríem parlar fins i tot de què va passar amb George Sand, però això seria tema per una altra conferència. Di Balearen s'assembla poc a Un hivern a Mallorca, no sols per aquest punt de vista, sinó perquè podem entendre que Un hivern a Mallorca és un llibre, és una crònica d'una estada, és un llibre en el fons de viatges. Els llibres, el Di Balearen, els volums de l'arxiduc, no podem dir que siguin llibres de viatge, són llibres escrits per un viatger. Però totes les obres de l'arxiduc, no sols Di Balearen, sinó les infinites obres, fins a quasi bé 70, 68 sembla, totes les obres, potser les líriques no, però moltíssimes de les obres plantegen problemes geogràfics, antropològics, botànics, zoològics, i tenen un caràcter evidentment molt més enciclopèdic que les notes de George Sand. Però potser precisament perquè aquest cicle planteja paradoxes en relació als propis personatges, caldria dir qui és, caldríem fer referència a qui és l'arxiduc. Diré tots els noms amb els quals Ludwig, Salvator, Maria, Giuseppe, Giovanni, Battista, Dominicus, Rainieri, Ferdinando, Carl, Zenobius, Antonín d'Habsburgo, Lorena i Borbó. És a dir, com a persona que pertany a la cort imperial té tots aquests noms, com sabem, que corresponen a la gent principesca. És fill de Leopold II de Toscana i de la seva segona dona, Maria Antonieta de Borbó, i és cosí segon, no, a vegades es diu que era nebot, no, és cosí segon de l'emperador d'Àustria. També és parent de la seva dona, de la famosa Sissi. Va néixer al Palau Pitti de Florència, jo crec que això deu marcar, néixer al Palau Pitti i poder jugar de manera tranquil·la pels jardins de Bòboli, que ara podem evidentment visitar. I va morir a Brandeis, a Txèquia, el 12 d'octubre de 1915. Però exactament qui era? Perquè si vostès van a Viena i parlen de l'arxiduc Lluís Salvador, serà un de tants arxiducs que com hi havia allà de la cort imperial de l'època. Per nosaltres és un altre tipus de personatge. Tenim molt clar, aquí jo havia plantejat un arbre genealògic, però és igual, tenim molt clar quina era la seva ascendència, però hi ha un punt obscur en relació a la seva descendència. Perquè mai reconegué cap fill, però va deixar tota la seva fortuna al seu secretari i als fills del secretari. A Mallorca, hi ha alguna persona mallorquina que diu que sí aquí davant, a Mallorca això és una qüestió encara polèmica. Hi ha gent que és descendent de l'arxiduc o no. Jo quan preparava l'exposició vaig anar a veure una senyora gran que semblava que sí que era descendent de l'arxiduc i li vaig preguntar i aleshores ell em va dir m'és igual, el que passa que li estic molt agraïda a aquest senyor, evidentment perquè clar, heretar les possessions de l'arxiduc és cosa francament meravellosa. Per tant, protegir i educar els fills de l'Antoni Vives i els biògrafs solen justificar amb un aspecte tràgic i terrible que no es casés mai. Deien que la seva promesa, l'arxiduquessa Matilde, filla de l'arxiduc Albert, va morir cremada i que aquesta terrible desgràcia era la seva promesa. Sembla ser, per les coses que jo he pogut llegir i els articles que he pogut llegir, un d'ells recopilat en aquest volum, no era tan així. Estava promesa amb un altre personatge de la realesa, però sí que era molt amiga de l'arxiduc i que l'arxiduc va ser constantment informat de com era l'evolució de les ferides d'aquesta noia. Hi ha també polèmica, diuen que hi ha una manera magnífica de dir que es va cremar amb un canelobre, que quan baixava per una escala per anar a un ball, el vestit de gassa, doncs magnífic, es va cremar.
Però hi ha una altra versió que és que fumava a la seva habitació. I clar, una arxiduquesa no fuma i per tant això evidentment no es va dir. Desencadenar aquest drama terrible de la seva joventut, el fet de fugir constantment, el seu desig d'anar més lluny, o era un tret dels Habsburg? Perquè vostès recordaran que l'arxiduc tenia un germà que va ser molt i molt famós, que era aquell personatge que es va, diguem-ne, desclassar, era l'arxiduc Joan Salvador, que va convertir-se en Joan Hort. I aquest Joan Hort, convertit en burguès, va llogar un vaixell a Anglaterra, el va carregar de carbó, va anar fins a Valparaíso i a Valparaíso va desaparèixer. La llegenda de l'holandès errant explicaria molts aspectes relacionats amb el Joan Hort. També caldria esmentar que l'exili de la seva família, és a dir, el drama de l'exili, sabem que surten de Florència el 1859 per no tornar-hi mai més, és a dir, per la unificació italiana, els austríacs van fora. Lluís Salvador en aquell moment tenia 12 anys i surten en diverses carrosses, és fàcil d'imaginar la seqüència, i aleshores la carrossa on hi van els nens petits, ell és el novè de la matrimoni, la gent crida, morin els Habsburg, i van tirant pedres. I algú diu, mireu que lleig que és el príncep Lluís, sembla, en mallorquí diríem, una moneda, aquí vostès diuen una mona. I això al nen l'impacta molt, és a dir, aquest fet crec que el recordarà tota la seva vida. No se poden posar diapositives, no? Bueno. Doncs sembla que era lleig, tot i que jo he portat unes fotografies que demostrarien, és a dir, la paradoxa que dèiem, que és precisament el contrari. Però després de gran sí que, a conseqüència d'una acromegalia, té un aspecte desagradable, és molt gras i tal vegada això, aquest fet del seu aspecte desagradable, no és maco i alt com els seus germans, bé, alt sí però no proporcionat, fa que pugui rebutjar fins i tot certs costums d'anar ben endreçat, d'anar ben polit i ser tot el contrari. Té una salut de petit delicada i per això, com que quan van a l'exili ja no tornen, diem, a Itàlia, la família l'envia amb el seu germà Joan Nepomucè, aquell que es convertirà a Jamport, a Venècia, on resideix entre el 1861 i el 1863. Els seus pares consideren que el clima més benigne que el de Txèquia l'ajudarà, diem, al seu desenvolupament. I també un aspecte que per a l'època era molt important, que eren els banys de mar. El fet de poder-se banyar, potser després veurem com això es remarca constantment per la recerca de la mar i per poder anar a les Balears. Potser aquesta malaltia infantil, aquest ser un nen delicat, influiria en la seva adolescència i fins i tot en les dificultats de la seva vida sexual, de la qual després parlaré. Però per contra, és lleig, és dèbil, però és molt i molt intel·ligent. Estudia a Venècia amb professors particulars, però després estudia a Praga i és molt curiós que no pot anar a la universitat més que en algun moment perquè un príncep imperial, una persona de la casa imperial dels Habsburg, no pot trepitjar les aules públiques, però els professors universitaris li donen classe i sabem que el preparen força bé en totes les matèries, especialment les matèries de caràcter natural, és a dir, les ciències naturals, i sabem que arriba a parlar 12 o 14 idiomes segons uns altres. Quan ja se'n parlen tant, suposo que no ve de 2 i per tant podien ser 14 molt bé. Bé, és controvertit per alguns, enaltit per molts, considerat viscontinià abans de Visconti, precursor dels hippies. Els seus biògrafs l'han presentat des de diversos caires. Però el més destacable, jo crec, és la seva vida errant, la seva vida errabunda, per alguns. Per uns altres, l'interès per la ciència a la que consagra la seva vida, i per un tercers, tots els aspectes de la seva vida sexual. L'anecdotari mallorquí també és ple de referències a la seva figura,
que sobretot la més coneguda, la més difosa, que seria la part, diguem-ne, clara, no la part oscura que també tenim. Va sempre envoltat d'un seguici, d'un acord, però és un acord de persones humils. Amb qualsevol dels seus servents el podrien confondre perquè va molt mal vestit, perquè llueix com si fossin medalles, moltes taques, i fins i tot la gent parla d'una bigarrada cort que el segueix per tot, però si algú el contradiu, si algú el traeix, evidentment serà foragitat, serà desterrat, com després veurem. Ningú d'aquesta gent que està a la seva cort i al seu servei cobra. Cobraran al principi alguns, com Viborni, però després això s'acabarà. I en canvi, en el seu testament demana als hereus que els paguin fins que es morin tot allò que se'ls deu. Només en aparença pot semblar, per altra banda, un desclassat en el sentit de com va vestit, no? Perquè sap perfectament qui és i a quina monarquia li pertoca a ser, és a dir, quins vincles té amb la cort. A banda d'això, els lligams en la seva família, especialment amb la seva mare. En la seva mare les cartes, jo n'he pogut veure moltes que es conserven a l'arxiu de Mallorca, són sempre en italià, és a dir, la seva llengua materna no és l'alemany, no és el txec, és l'italià. És un home lliure, encara que li agrada la vida, que no li agrada precisament la vida encarcarada de la cort. Però hi ha un aspecte que a mi sempre m'ha cridat l'atenció, que és que viu pendent d'allò que l'emperador li mana. És a dir, en aquest sentit, jo vaig poder conèixer encara a la que va ser dona del secretari, segona dona del secretari, i ella mateixa explicava que quan navegaven a vegades hi havia un telegrama que els feia canviar de port o els feia canviar de rumb. Per altra banda, el doctor Sevilla, que és una persona que està casat amb una de les netes o besnetes de l'Antoni Vives, explica que ell creu que potser sí que era un doble agent, que era un agent secret de l'emperador. Perquè els llocs on compra cases, Mallorca, Sindís, Mugia, a la vora de Trieste, Ramleix, Alexandria, són punts estratègics de la Mediterrània. I en aquest sentit és molt possible, tots sabem que l'interès de l'imperi austrohongarès per obrir-se a la Mediterrània era notable i per tant que parlés d'aquests llocs, que fes mapes d'aquests llocs, croquis d'aquests llocs i expliqués aquests punts, podia ser un aspecte també interessant en relació a aquest fet de ser espia. S'enamorà de Mallorca és una afirmació reiteradíssima a la majoria de biografies i fins i tot es diu que hi establí la residència permanent, cosa que és falsa. He pogut comprovar que evidentment no és així. Moltes vegades fins i tot va passar anys sense tornar. Entre 1898 i 1908, per exemple, no torna a posar un peu a l'illa. Però els mallorquins l'han convertit en un personatge seu i fins i tot l'han organitzat tot un seguit de llegendes i forma part de l'imaginari illenc. Els seus costums en matèria de sexualitat, no massa acceptables per les mentalitats de l'època, no s'oposaven, per altra banda, a una religiositat absolutament provada. Lluís Salvador, quan és a port, quan és a terra, va a missa cada dia i el Nixe hi transporta els ornaments litúrgics perquè a vegades el capellà que porta a bord i si no qualsevol altre els pugui celebrar. Capriciós, voluble, apassionat, els seus entusiasmes per les persones i les coses varia segons l'humor, igual que l'elecció dels llocs als quals vol anar o la relació que té amb la gent. Els treballs extraordinaris que ens escriu, és a dir, escriu en francès, en alemany, en txec, en espanyol, en italià, en català,
Estan publicats entre 1868 i 1916. La darrera obra és pòstuma, sobre els fars de Mallorca. Ningú, per tant, després de tots aquests aspectes que he dit en certa manera negatiu, ningú, per tant, ha treballat tant i d'una manera tan reiterada com escriu Guillem Frontera, un article que és en aquest catàleg, una obra gegantina de la qual emergeix la figura d'un home amb una capacitat de feina i amb uns elements d'organització enormes i amb unes possibilitats també, cal dir-ho, financeres que ningú no ha tingut mai. Alguns dels treballs publicats surten anònims i d'altres signats exclusivament per l'arxiduc. Però val a dir, i això és molt important, que va comptar amb moltíssima gent que el va ajudar. És a dir, gent de l'illa. Jo he tingut l'ocasió de mirar cartes, em vaig trobar també amb un besavi meu que li havia ajudat moltíssim perquè era enginyer de camins i havia tingut una correspondència molt interessant amb l'arxiduc en relació als camins que volia que l'arxiduc que li obrís i l'altre que li deia que els diners que enviava a Madrid eren minsos i que necessitava guardar-los també per altres carreteres que segurament amb la pluja estarien malmeses. En realitat estava desvinculat dels afers polítics de la cort de Viena. Aquest fet de ser un personatge al marge prima sobre l'altre. Però jo estic absolutament segura que l'emperador no li hagués donat un sou si no hagués estat també al servei de la cort. I, en certa manera, hi és perquè forma part del Comitè d'Honor del 19è Congrés Universal de la Pau a Roma el 1911 i protegeix pacifistes com la Premi Nobel Berta Sauner i Alfred Hermann Fett. Els seus viatges constants li permeten conèixer de primera mà les circumstàncies sociopolítiques i tenir informacions força valioses per fer valdre a Viena. Fins i tot intenta convèncer el 1914 el futur hereu, Francesc Ferran, perquè no vagi a Sarajevo. És a dir, té informacions que ens poden fer pensar que evidentment sí que és un agent d'Àustria. També hi ha alguns altres textos moderns que diuen que l'arxiduc va voler fer una política de veïnatge i consideren que fou un pacifista que intentà integrar els dos mons, Orient i Occident, conformant els seus interessos, evidentment, per una riba i l'altra de la Mediterrània. Després d'aquestes puntualitzacions, i com que la matèria arxiducal és molt ampla, crec que podem fer una sèrie de referències a alguns aspectes. Primer destacaríem els de l'arxiduc viatger, després els de l'home de ciència i finalment els que més interessarien ara a les revistes, que serien els aspectes sexuals, els aspectes de la sexualitat de l'arxiduc. Tots sabem que a la segona meitat del segle XX els joves de les èlits europees completen la seva formació acadèmica amb un llarg viatge. Era costum dels Habsburg de Toscana practicar-lo precisament i Lluís Salvador, que comença ben jove, farà del viatge un element importantíssim de la seva vida. No seguim sense poder... Ho sento. Precisament en homenatge a l'arxiduc hi ha un lot mallorquí, Joan Ramis Pujol, director d'un projecte força interessant, el projecte NIC C3, que recorre amb un vaixell l'itinerari que va fer l'arxiduc pel mar Mediterrani. La pregunta que molts biògrafs s'han fet és per què va anar a les Balears? És a dir, quin és el motiu que el porta a les Balears? A una carta a sa mare datada a Praga, que ja he pogut consultar el 1867, escriu que espera el vistiplau de l'emperador per passar 3 mesos d'estiu a les Balears, on a banda de prendre banys podrà gaudir d'una natura hermosa i quasi africana i un repòs de l'ànima que tant necessita. És el mateix any en què mor
suposada promesa a Matilde el 1867, i potser es pot referir en aquest trauma, segurament. També l'aspecte de podrà gaudir d'una natura hermosa i africana. Ja sabem que sempre qualsevol viatger de l'època, quan pensava en Espanya, pensava evidentment en Àfrica. També en el cas de George Sand apareix aquesta referència. I prendre banys és un aspecte de la salut que l'arxiduc és minsa. Visita les Pitiüses i les Balears per primera vegada l'estiu de 1867. En lloc d'anar a Dalmàcia, que és on volia anar primer. Perquè a Dalmàcia hi ha problemes, en primer lloc, per la situació política i per un brot de còlera. I llavors li desaconsellen. I, per tant, entra a Espanya pel País Basc, passa per Barcelona, va cap a València i, amb el nom de comte de Neufort, s'embarca a València cap a les Pitiüses i després cap a Mallorca. A la primera plana del fullet Contribució al coneixement dels coleòpters a les Balears, aparegut a Praga el 1869, explica que el va portar una investigació, algunes investigacions topogràfiques i estadístiques, i malgrat que no era el primordial del meu viatge, vaig dedicar moltes hores al meu estudi preferit, les ciències naturals, i d'aquesta manera vaig aconseguir reunir una considerable col·lecció de productes naturals. Però no era el primordial del seu viatge. Què era el primordial del seu viatge? Jo crec que l'interrogant queda evidentment obert. L'arxiduc, però, es passà tota la vida viatjant. El seu esquer era el desig d'anar més lluny. Jo vaig titular l'exposició que vaig comissariar amb aquest títol. Va fer la volta al món. Conegué Europa, Àfrica, Àsia, Amèrica i Oceania. Viatjava per gust, per millorar la salut, com de vegades reitera, per motius científics, per acomplir diverses missions encarregades per l'emperador. El seu coneixement dels diferents indrets de la Mediterrània ens permet pensar que hi havia tots aquests motius i que aquests motius estan ben relacionats. L'arxiduc estimava la mà per damunt de qualsevol altre element. Les seves dues goletes, la Nixe 1 i després la Nixe 2, foren la seva casa veritable. En elles embarcava també la seva petita cort i deien que la família Vives, amb els seus fills, els mestres, les institutrius, els preceptors, un seguit de servidors, eren mallorquins, austríacs, turcs, francesos, grecs, àrabes. Era una trup cosmopolita que semblava d'un circ, i a vegades ell mateix deia que ell era el director del circ, però també una arca de Noé, perquè es veu que hi havia, ho explicaven els que hi anaven, tot tipus de viram, també cabres, mones i fins i tot un cavall. Però quan comença a viatjar no ho fa encara amb vaixells seus, ho fa amb els vaixells correus, en el cas de quan arriba a les Pitiüses amb el Jaume II, i aviat té la necessitat, sent la necessitat de tenir aquesta casa pròpia. I llavors escriu a la seva mare el 9 de novembre de 1869 i li demana si no seria possible que li compressin un petit vaixell que li servís de casa durant els mesos que per motius d'estudis com de salut li agrada passar al mar. El desig s'acompleix en 1872 amb la primera Nixe, que s'enfonsarà vora el cap de Cassine a les costes d'Alger. El comanda en aquell moment un marí mallorquí, Rafael Vic. Al naufragi va dedicar Lluís Salvador un llibre, Naufragi a un somni d'una nit d'estiu, el 1894. Aquest any, precisament, compra un altre iot, Alerta. El compra el príncep de Liechtenstein i li canvia el nom, el bateja com a Nixe II. És més gran que el primer i un dels seus capitans serà Joan Singala. Tret de Brandells, que heretà les terres al seu pare, l'arxiduc tot el que compra a la Mediterrània, tant amb una riba com amb una altra, és vora el mar.
necessita el contacte amb la mà, necessita, evidentment, sentir el soroll de la mà, però sobretot poder-hi arribar. Quan retorna a Mallorca, el 1871, la segona vegada, lloga un casal de Can Formiguera i passa l'hivern i part de la primavera, des del novembre a l'abril. I vol veure allò que el primer pic, que la primera vegada li ha interessat. I el que més li ha interessat és la zona de la costa nord, la zona de Miramar, abans anomenada Trinitat, per diverses raons. Alguna perquè per ell, per l'època, a la gent que li interessava quan anava a un lloc, doncs la producció que el camp pogués produir. I per tant seria el Pla de Mallorca. Però a ell no li interessa això. A ell li interessa un paisatge abrupte, un paisatge marítim. I a banda d'això hi ha un altre aspecte que és molt important, que és que a Miramar, Ramon Llull hi va instal·lar el Col·legi de Llengües Orientals. I la referència a Ramon Llull per ell és fonamentalíssima. I el que fa és restaurar la capella, compra a més un altre lloc del costat on hi ha hagut també vestigis de l'estada de Llull, i després va adquirint, a partir de Miramar, tota una sèrie de petits llocs, com Can Paret, Can Eura, Can Biela, Can Caló, Can Emergina, i encara vol, sobretot, arribar, perquè aquests llocs veuen la mà però no arriben a la costa, vol arribar a la mà i llavors compra Son Galceran, o un petit territori, un petit terreny de Son Galceran que s'hi arriba a la mà. Després comprar les vinyes del camí de s'Estaca, la famosa estaca que avui és sembla que hi ha una polèmica entre la dona del Michael Douglas i el propi Michael Douglas en relació a s'Estaca, però aquest estiu la gent estava tranquil·la perquè deia que ja no es vendria s'Estaca perquè el Michael Douglas havia arribat a un acord amb la seva dona que seria només per ell i amb ell li encantava, amb la seva primera dona. Aleshores, a banda de s'Estaca, compra Son Galceran, Son Marroig, Son Moraga, Son Ferrandell, Son Gual, Son Gallard, Sa Font Figuera, Sa Pedrissa, Can Costa. Sabem fins i tot pels documents que es poden veure perquè són a l'arxiu del Consell de Mallorca, fins i tot què és el que paga per cada una d'elles. I, per exemple, per Son Moragas el propietari li demana 170.000 duros, però la ven finalment per 140.000. És a dir, restaura les possessions, gairebé sempre malmeses, i escriu a la seva mare perquè li ajudi a comprar les possessions perquè ell no té masses diners. I llavors empra sempre un argument que es veu que amb ella li interessa, perquè és molt pietosa i caritativa. Diu, amb la maragda que vostè té, amb el brillant que vostè té, aquí podrien viure diverses famílies si jo comprava aquesta possessió i podia donar-los feina. Bé, mentre anava ampliant els seus dominis, cosa que no deixa de fer des de 1871 fins poc abans de morir, la que volia d'unificar tots aquests terrenys està molt clara. És a dir, ja que era un exiliat de Florència, el que volia tenir era un petit regne a Mallorca, un petit principat, perquè està claríssim que no vol tenir entremig de les seves terres a ningú i les vol, per tant, unificar. Bé, parlava del viatger, parlaré ara més aviat de l'home de ciència i del que suposa tota la seva aportació. La formació de l'arxiduc des del punt de vista científic és evidentment positivista. Per això li interessa moltíssim la comprovació de les dades. Comprovació de dades que fa, diguem-ne, al mateix camp, en el mateix lloc. I a dir Balearen, que és les Balears descrites per la paraula i l'imatge, això es nota moltíssim perquè imatges i paraules es fan complementàries. Li interessa la botànica, la geologia, l'antropologia, la geografia. Tot això van acompanyat de dibuixos realment extraordinaris, de fotografies, perquè es posa en contacte amb els millors fotògrafs de cada lloc, Femenies, per exemple, de Menorca, Virenque, de Mallorca. També l'ajuda a fer les fotografies el seu secretari Vives.
Després parlaré una mica d'ell. Les il·lustracions moltes vegades són ornamentals, llàstima perquè en tenia moltes perquè les poguessin veure, però d'altres complementàries. El text i la imatge per ell era molt important, l'imatge, com després evidentment serà per tothom, i la complementa extraordinàriament bé en aquests volums, com també per exemple en els de les Illes Lipari. Des de bon començament organitza la seva matèria fent especials enquestes amb unes tabule ludivicinae, unes enquestes elaborades per ell, força amples, que vol que la gent li completi per escrit, però com que la gent majoritàriament és analfabeta, són els secretaris dels ajuntaments, els rectors dels pobles, el metge, és a dir, la gent que sap una mica de lletra, la que demana els camperols i llavors ells transcriu el que els camperols diuen perquè això li interessa moltíssim com un aspecte realment fiable de la seva feina. Com recorda Vidal Benedicto a l'article L'arxiduc i Menorca, inclòs en el volum de l'exposició, considera que el 30% dels treballs de Lluís Salvador estan dedicats a les illes, per les quals sentir un atractiu especial, tal vegada perquè constitueixen un extraordinari microcosmos per al descobriment de vestigis zoològics, botànics o espeleològics, i també per la força literària de la seva mitificació. Per això la localització d'Ítaca va ser també per ell una espècie d'interès, evidentment, personal. L'arxiduc, probablement influït per la moda europea dels museus etnològics, va crear el 1888 a Mallorca el Museu Agrícola Balear a Son Moragues, amb la intenció de recollir i d'oferir als forasters una visió general dels productes de l'illa. La part més interessant és l'etnogràfica, on exhibeixen vestits, objectes típics dels illencs, i va fer una crida a la població perquè li portessin elements, però malauradament no tingué massa èxit. Però sí que parla d'aquest interès científic per conservar allò que es perd. Aquest era un dels altres aspectes de l'arxiduc. Les qualitats científiques de l'arxiduc foren, però, valorades pels experts de la seva època, especialment com a geògraf destacadíssim. Per això, les més prestigioses societats geogràfiques, la britànica, la hongaresa o la italiana, l'anomenaren soci d'honor. Fou també president honorari del 10è Congrés Internacional de Geògrafs que tingué lloc a Roma el 1910. Algunes de les seves obres, i més concretament la dedicada a Menorca, no han estat superades i, segons opinió del catedràtic de Geografia Humana de la Universitat de Barcelona, Tomàs Vidal Bendito, és a dir, encara serveixen com a punt de referència. L'observador que sempre fou s'acostumà a la contemplació de la natura i aquesta inspirà també diversos textos literaris de l'arxiduc gairebé com a poeta. A la voluminosa obra de Lluís Salvador hi ha un aplec que ha de ser qualificat de literari. Alguns textos d'aquests tipus estan escrits en mallorquí, com Somni d'estiu ran de mar, de caire líric i fruit de la contemplació de la costa nord. Altres escrits en llengua alemanya, entre aquests, per la seva significació, en triaré dos. Un dedicat a Catalina Humà, de la qual parlarem després, i l'altre dedicat a la remor del vent entre els arbres, Cançons dels arbres, que és una de les seves darreres publicacions que va ser traduït al català a l'editorial Olanyeta. Són el remor que ell sent al seu jardí de Ramblers ja als últims anys de la seva vida. A banda, com a folclorista, s'interessà per la literatura popular i considerà que calia recollir tant les cançons i les gloses com les narracions trameses de manera oral. Fins que ell no les aplegà, només les coneixíem per transmissió de pares a fills o d'avis a nets.
Fou el primer en reunir les rondalles mallorquines, ajudat per Antoni Penya, el fill del seu amic, el poeta Pere d'Alcàntara Penya. El seu recull s'avançà un any al de mossèn Alcover i, curiosament, és molt més generós en quant als aspectes sexuals o de referències de la parla mallorquina, perquè els de mossèn Antoni Alcover, la tisora clerical, hi ha fet alguna estripada. El recull aparegué el 1895 en alemany i fou traduït després al mallorquí com Rondalles de Mallorca. També impulsà la renaixença i la recuperació de la nostra llengua literària. Això és molt interessant perquè no és un alemany o un italià, però bé, algú de la cort que arriba, com ara passa amb els alemanys, a Mallorca i segueix parlant la seva llengua. No, s'interessà pel mallorquí, no la va considerar una llengua folclòrica, una llengua de cada dia, sinó una llengua de cultura. I aleshores, en aquest sentit, és molt interessant com ajuda als holistes per recuperar la figura de Ramon Llull i organitza una lectura poètica força important el 25 de gener de 1877 amb motiu del 6è centenari de la Fundació Lul·liana. Convoca els poetes mallorquins a Miramar. Hi van Tomàs Aguiló, Jeroni Rosselló, Josep Lluís Pomar i Gallarça, Tomàs Fortesa, Gabriel Maura, Bartolomé Ferrar, entre d'altres. I també convida a les poetes Manuel Herrero, Victòria Penya i Margalida Caimari, que igual que Costa Llobera s'excusen. Les senyores no podien anar a Miramar perquè potser l'arxiduc, després a Llorenç Villalón, que això està claríssim i molt palès, potser l'arxiduc, que és un home, un home interessantíssim, un personatge de primera, té una vida un tant dissipada i aquestes senyores poetes potser no convé que vagin fins a Miramar. Els seus col·legues, els col·legues mallorquins, llegiren els poemes enviats, com assegura Álvaro Campaneri Fuertes en un text de diari que es pot llegir. Sabem també que el joveníssim Joan Alcover li dona a conèixer allà un poema força interessant, Mallorca i Ramon Llull. Interessat, per tant, per la figura de Ramon Llull, sobretot seduït especialment pel llibre d'Amic i Amat, més que per qualsevol altre, restaura la capella de la Trinitat, fa aixecar un oratori d'estil neoromànic, amb una primera pedra portada de Bugia on Ramon Llull patí martiri. Patrocina l'edició i els estudis sobre Llull i es relaciona amb els lulistes Jeroni Rosselló i Mateu Obrador, el qual embarca en el seu iot, però després el rebutja perquè considera que no el fa tan feliç com ell pensava que el faria. De manera indirecta, hi ha un voltor engabiat a Miramar i hi ha 3 poemes preciosos sobre aquest voltor, un d'ells de Miquel dels Sants Oliver, un altre d'Alcover i un altre de Gabriel Alomar. El d'Alcover, que té aquell vers magnífic, no és bo per a ser lliure qui s'acostuma a ser captiu. La seva figura genera diversos textos literaris. Darío, Rossinyol, Boyer, Wood, Stuart Boyd, Azorín, Unamuno, Oliver, Codet, entre molts d'altres. Convertit en personatge de ficció, passa a les novel·les d'Ernest Aubé, Mario Verdaguer, Llorenç Vilallonga, Gabriel Gené Manila i jo mateixa. L'arxiduc rebé les seves terres de Miramar a les personalitats més importants de la seva època, tant de la comunitat científica nacional i internacional com viatgers il·lustres, artistes, escriptors, membres de la reialesa o simples viatgers interessats en la bellesa del paisatge de la costa nord, el qual fins i tot de vegades feia de guia. Amb aquesta intenció escriví ell mateix, o va escriure, Lo que sé de Miramar, i després en castellà Lugares notables de Miramar. Se referia a allò que hi ha de veure, allò que hi ha de veure. L'itinerari proposat per Lluís Salvador comença a l'hostatgeria que va manar a establir, també denominada Cana Metzina, però més coneguda per Cama de Pilla. Allà qualsevol persona hi podia passar 3 dies, li donaven carbó, li donaven oli, només 3 dies, perquè si no es convertiria d'ell mateix en una altra cosa.
La llista de visitants a les terres de l'arxiduc fou molt extensa. Entre els científics cal destacar, jo crec que dues personalitats molt interessants, molt importants. La primera és Martel. Martel, el pare de l'espeleologia moderna, que arriba a Mallorca el 1896, atret per les notícies que li dona l'arxiduc de les Coves de Manacor, per si un altre hoste de l'arxiduc, el dibuixant i pintor Gaston Bouyer. Ell Bouyer havia visitat Mallorca i Menorca el 1888. Martel explora per encàrrec de l'arxiduc les Coves del Drac i descobreix noves sales i un gran llac, un dels més grans entre els llacs subterranis del món, conegut per llac Martel, i abans batejat amb el nom de Miramar. També un altre llac descobert per l'espeleòleg duia el nom de la gran duquessa de Toscana, mare de l'arxiduc, avui du el nom de Martel. Agraït per l'acolliment, Martel escrigué el 1896 a les primeres planes de la seva memòria sobre les Coves del Drac el següent: la acogida y el apoyo que me dispensó príncipe tan afable como ilustrado, que desde 1872 ha hecho de Miramar la más ideal de las soledades, no sabré explicarlo por medio de palabras, ni éstas podrían proclamar tampoco la gratitud que por él sienten todos los exploradores y viajeros honrados con su benevolencia. El archiduque es un sabio, un hombre de letras, y un mecenas por su bondad sencilla y sus discretas larguezas, es el soberano mayor de Mallorca. Aquí la gent, evidentment, discrepa per lo de moral, el soberano moral de Mallorca. En segon lloc, l'altra personalitat important és Odón de Buen, catedràtic d'Història aquí de la Universitat de Barcelona. Va arribar per primera vegada a Mallorca el 1895 i tots els estius fins al 1911 va visitar Miramar, a vegades acompanyat dels seus deixebles. Lluís Salvador s'interessà pels seus treballs i el projecte de la creació d'un laboratori biològic marí, punt de partida de l'actual oceanogràfic balear, una de les nostres, potser, capdavanteres institucions. No en tenim massa, justament, a Balears. En inaugurar el que seria embrió de l'oceanogràfic a Portopí, Buen escriu a l'arxiduc per tal de donar-li la bona notícia i li demana la seva alta protecció, recordant-li l'encoratjament que li ha oferit durant els anys que ha visitat Miramar. Els artistes, els escriptors, els pintors que arriben a Mallorca tenien una cita obligada amb l'arxiduc, que solia convidar-los a romandre a les seves possessions. Entre tots, Lluís Salvador sentí una predilecció especial per un, mossèn Cinto Verdaguer, que hostatjà en un parell de vegades i una d'elles al Nadal de 1888, acompanyat d'un grup de poetes catalans de Mallorca, el Principat del Rosselló i de la Cerdanya, d'altres tot sol. L'arxiduc escriu a lo que sé de Miramar. Molta gent va venir a Miramar després que va ser restaurada. D'un tot sol, entre molts que hi vengueren, s'hi afita memòria, és mossèn Cinto. Vàries vegades havia vengut a passar uns dies amb mi. Li agradava molt sa pau d'aquestes altures. Sa vida senzilla de la beata Catalina el captivava i volia escriure un poema inspirat en ella. Tal vegada l'hoste més assíduo de les possessions de l'arxiduc fue Gaston Bouyer, que acabaria per convertir-se també en col·laborador en certa mida biògraf del príncep i un dels que més impulsà la mitificació de la seva figura. Visità Miramar per primera vegada el 1888. El seu llibre, Les illes oblidades, va deixar constància de l'hospitalitat i de la cordialitat amb la qual fou rebut. Tornà el 1891 i va viure a Son Gual. El 1896 feu un tercer viatge i aquesta vegada s'hostatjà a Son Galceran. El 1899 va passar l'hivern al Trapic a Son Gual. Bouyer pintava, dibuixava i escrivia. Va dedicar a Miramar un text a banda de retratar a Lluís Salvador. L'amistat de Bouyer amb l'arxiduc feu que l'acompanyés a un dels seus viatges, a més de veure'l, d'anar-lo a veure a Brandeis el 1901. Entre els personatges de la realesa que van visitar Mallorca, n'hi ha un que per les qualitats de qui era és evidentment significatiu. Es tracta de l'emperatriu
Àustria, la Sissi, el més emblemàtic i conegut. Quan Lluís Salvador fuig de la cort amb el seu iot Miramar, l'arxiduc li escriu moltes vegades que faci el favor d'anar-lo a visitar i ella li contesta una cosa que a mi sempre m'ha agradat molt. Diu, no vull venir, no vull anar-hi, perquè si vaig ja no m'agradarà l'Aquileon, que és el lloc que ella s'ha construït a Corfú. Si vaig ja no m'agradarà Corfú. I ve dues vegades, el 1892 i el 1893. Desembarca a la Foradada i des d'allà va fins a Miramar i després a Som Moraes, visita Estaca i Som Marroig. I quan li torna a escriure, li pregunta a l'arxiduc si li ha agradat, sembla que els productes locals, que fins i tot prova la sobrassada i que una persona tan elegant com ella la troba boníssima, prova el porquim, també li agrada molt, però llavors quan l'arxiduc li pregunta què li sembla, li diu que potser els desitjos és millor no fer-los realitat. Naturalment és la gran inadaptada. He deixat per la part final fer referència a l'aspecte que ara ompliria les planes de les revistes del cor, o per no dir les revistes d'una altra part de l'anatomia humana. La sexualitat de l'arxiduc, ubèrrima, platòrica o minsa i pervertida, segons qui parla, és una o altra. Alguns biògrafs suposen que la llista d'amants era d'ambdós sexes. Catalina Humà, Antonieta Lancelotto, Aina Ripoll, Ladislao Viborni, Francesco Esponja, tots ells d'origen humil. Insinuen que la promiscuitat constituïa un altre tret de Lluís Salvador i transcriuen com a prova documental de tot plegat diverses cartes. Des del punt de vista clínic, el doctor Sevilla, que ja he citat, argumenta que la acromegàlia que patia li impedia la reproducció i minvava la seva capacitat sexual, la qual cosa podia explicar bé, al meu entendre, que mai no es casés i escollís sempre com a amants eventuals persones humils i del seu servei. Serveix d'excusa la mort de Matilde, segons Boyer, és l'homenatge en aquesta adolescent per la qual cosa mai no es va casar. Els documents que he pogut consultar, d'altres han desaparegut o han estat destruïts, no fa massa, els relacionen de manera especial amb dues dones, Catalina Humà i Antonieta Lancelotto. A Catalina Humà, nascuda el 1869, és a dir, un any després o 2 anys després que l'arxiduc visités Mallorca per primera vegada, la conegué de molt joveneta mentre se'n recollia d'una manera molt poètica i cantava en un cocó de la riba Sal. Cantava una cançó, l'arxiduc ho explica en el llibre que la dedica després de morta, Catalina Humà, cantava una cançó popular mallorquina, O mar blava, que és de trista, en plorar te miraré. Una cançó realment preciosa i sembla que l'arxiduc es queda enamorat d'aquella enloteta. Què passa amb ella? Doncs que l'educa, es converteix, fa exercir de Pimalió, l'educa, la fa la Madonna de S'Estaca, i l'ha coneguda justament vora S'Estaca, un càrrec que ella aporta amb molt de coratge, i la seva feina allà és fonamental per la producció de malvasia amb la qual guanyen diversos concursos a diverses exposicions. La porta a Barcelona, l'exposició universal de 1881, on el vi de S'Estaca ha guanyat un premi, se l'endú a Viena, se l'endú a Terra Santa. És, en realitat, el personatge en aquell moment més important del vaixell, on sempre hi ha algú que vol ser l'important. Però la pobra Catalina Humà comet una errada molt gran, s'enamora del capità Singala. Sembla ser que l'arxiduc els troba un dia parlant com dos enamorats i llavors des de Venècia el 1899 la catapulta sola cap a Mallorca i l'arxiduc no hi torna. Ella morirà evidentment sola. Diuen que de sífilis, diuen que d'una altra malaltia, de tristesa barrejada amb l'alcohol, sembla que sí. Jo he pogut documentar la relació amb l'arxiduc,
mitjançant cartes que ella li escriu amb una lletra de persona que sap poc de lletra i on li envia a vegades un ble de cabells i els primers pàmpols que creixen. Li demana que torni, li demana especialment que torni, i l'arxiduc no torna mai, és a dir, no torna mai en vida. Quan ella mor, escriu el llibre que ja he esmentat sobre Catalina Omar, on la compara amb l'emperatriu. Diu que les dues dones es van conèixer i que, encara que no parlessin la mateixa llengua, es van comprendre perquè les dues eren nobles, perquè les dues eren extraordinàries. Li encarrega a més un monument funerari a Giulio Monteverdi, una escultura en marbre de Carrara, que està encara, la poden anar a veure si volen, a Son Moragas, on Catalina resa i diuen que la figura de Jesús, al qual ella resa, s'assembla a l'arxiduc. L'altre personatge, l'altra suposada amant, és Antonietta Lancerotto, que segons uns entra al servei de Lucia Venezia, l'esposa primera del secretari, després parlaré un segon d'ella, i aquesta Lotta, Antonia Lancerotto, és de Venècia. Entra com a minyona, entra com a cuidadora, com a institutriu, potser no se sap massa bé dels fills del secretari, i no li inspira cap llibre com Catalina Omar, però sí li va dedicat un dels seus darrers llibres, Les cançons dels arbres, com els hi deia. Es conserven, jo també les he pogut veure, algunes cartes d'amor que li adreça a Lluís Salvador i li demana tot sovint que es casi amb ell. És molt curiós perquè al final de la vida demana a aquesta dona que es casi amb ell. Ella no es casarà amb ell, es casarà amb un mariner del mariner Calafat, que també és un personatge que viu a l'Anixe, que actua a l'Anixe com a mariner. Però Lancerotto batalla per l'herència de Lluís Salvador i per això fa valdre el seu paper quasi bé de senyora de la casa. És molt interessant veure la documentació perquè ella diu que té les claus de la caixa forta, que té les claus de les joies de l'arxiduc, que l'arxiduc l'ha tractada com si fos la senyora de la casa. És molt i molt interessant. Bé, si he fet referència a aquestes dues, n'hi havia més, però no cal ara, faré referència a un altre personatge, a l'amic més estimat, que és Bratislao Viborni. Viborni el coneix a Praga, és molt més jove una mica més jove que l'arxiduc, on sembla que Viborni estudia, és vell, és molt afable, molt agradós, els s'enduen els seus viatges i com a secretari, com a acompanyant, i mor a conseqüència d'una insolació quan sembla que rebutja l'arxiduc i es vol casar amb una Lotta mallorquina, una tal Magdalena. Sembla que el 25 de juliol de 1877 fuig s'estaca o de Son Marroig, on estigués, per anar a felicitar aquesta noia, la Magdalena Nicolau, i una insolació, no se sap si va anar en barca, a mi m'agrada més pensar que hi va anar en barca, o si va anar a peu des d'allà, una insolació va acabar a la font de Bernils amb ell. L'arxiduc en aquell moment no és a Mallorca, quan li comuniquen la mort del secretari té una pena absolutament enorme, es tanca en una habitació, sembla, diuen que mossega, que fa cops de cap contra la paret, vull dir que té un desfici espantós, però no sabem si és cert el que diuen, però sí sabem que escriu a la seva mare, perquè la carta es conserva, dient que el dia que morí Viborni és el dia més trist de la meva vida. El seu pare havia mort ja, o sigui que és el dia més trist de la meva vida. I afegeix que l'estimat Viborni fou sempre un recte consell, un exemple de virtut i un amic sincer. I el 1878 li dedica el llibre Una flor del país de l'hort o Los Angeles a Califòrnia del Sud, amb unes paraules d'elogi ben afectuoses. Pis manibus optimis amici Bratislao Viborni. Quan ell mor, com els he dit, mor a Palma, a la font de Bernils, ell, el lloc, el Nixe, és allà, el fa pintar de negre, organitza l'enterrament, no l'enterrament, el funeral a la seu
més fastuós que s'ha vist mai a l'illa, i tothom, fins i tot gent que plany, és a dir, unes carrosses funeràries passen per tot el centre de la ciutat fins a arribar a l'annex C tenyida de negre, que desembarca a Trieste, i des d'allà al poble, a Kunenberg, el poble del noi on és enterrat. Hi ha d'altres amants, si és que suposadament Viborni ho fou o no ho fou, sembla ser que sí. D'altres, com el gondoler venecià Esponja, que li enviava dibuixos del seu penis, que en el llibre que li dedica Mart es reprodueixen, i el senyor Sevilla, el doctor Sevilla, diu que en realitat el que feia Esponja era intentar ajudar-lo amb les seves dificultats a l'òrgan reproductor. Bé, no sé si no cal entrar en les cartes d'Esponja, però Esponja va ser un referent també a la vida arxiducal. Només faré, abans d'acabar, ja anem acabant, només faré referència a un altre personatge fonamental en la vida de l'arxigut, que és Antoni Vives i Colom, l'etern secretari, a qui dedica i a qui envia la seva herència. És el secretari perpetu. Entra al servei de l'arxigut als 17 anys, el 1872, després de deixar el seminari. El troba a l'arxiduc per un camí i parlen en llatí perquè és l'única llengua amb la qual l'arxiduc pot fer-se entendre, encara no parlava res del català de Mallorca. No sempre l'acompanya als viatges, però el fa casar, o es casà, primer a Venècia, el 1877, amb Lluïsa Venezze, filla del comte Venezze, amb la qual tingué 3 fills: Lluís Salvador, Gigi, Lluïsa Magdalena, Gigeta, i Lluís Antoni, Gino. Després de la mort de la primera dona, el secretari es torna a casar amb Aina Ripoll, també del seguici de l'arxiduc. D'aquest matrimoni va néixer una altra nena, Lluïsa Magdalena, a Bàtzia el 1899. Tots els fills de Vives, com vostès han pogut notar, duien el nom de Lluís, és a dir, en homenatge a la seva altesa, el qual anomenen Teoto. Vives, la figura de Vives, a la qual sobreviu Vives 3 anys a l'arxiduc, és realment com una mena d'alter ego de Lluís Salvador. Només em queda cloure aquesta xerrada, crec jo, esmentant els aspectes que jo crec que no són polèmics de l'arxiduc. Tots aquests altres potser n'hi havia alguns que ho eren. Aquests que esmentaré ara, que són una mena de recapitulació del que he dit, no ho són gens. Com a estudiós ens ha deixat aquesta obra fonamental, extraordinària, Les Balears per la paraula i per la imatge, que en molts aspectes encara són vigents. Crea el museu etnogràfic com un element per deixar constància d'allò que es perd. Aprèn la nostra llengua, que la considera una llengua de cultura. Compra les possessions, però aquestes possessions també les fa rendir per ajudar a la gent. Crea camins i crea llocs perquè la gent s'hi passegi i contempli la bellesa del lloc. No deixa que es talli un arbre. És un ecologista avant la let. Compra l'arbre. Quan sent que algú talla un arbre, compra l'arbre i l'arbre permaneix. És un mecenes, com hem vist, en relació a Martel. I hi ha un altre aspecte que crec que és molt important. Nosaltres estem mirant l'illa com l'arxiduc, en certa manera, la mirada. És a dir, hi ha un intercanvi de mirades en relació a la posterioritat. I ningú, en realitat, feu tant per Mallorca perquè va aconseguir que la visió de l'arxiduc sobre els mallorquins s'imposés a la visió de George Sand. Per això, tal vegada, una sèrie de llocs, encara hi ha museus, vostès els poden anar a veure, hi ha el museu a Son Marroig, hi ha el museu a Valldemossa, hi ha també tota una sèrie de carrers, tant a Palma, l'avinguda Lluís Salvador, amb un monument, com a molts altres indrets de l'illa. El 1877 el fan fill adoptiu de Palma, el 1908 president honorari del Foment de Turisme, el 1910 fill il·lustre, el 1913 fill també adoptiu de Sóller.
En aquest sentit, per tant, i el 2015 el govern balear dedica l'exposició que jo vaig comissariar i que Dani Freixas, l'arquitecte, va crear i que crec que va ser realment un homenatge força reeixit, no perquè jo fos la curadora, sinó perquè realment fou molt interessant amb un espai noble de la ciutat i el va recuperar mitjançant aquesta recopilació d'articles que van aparèixer. Jo crec que l'arxiduc, enamorat de Mallorca, però en certa manera em penso que encara Mallorca està enamorada de l'arxiduc. Moltes gràcies. Molt bé, no hem pogut tenir les fotos, però a canvi la Carme Riera ens ha fet viatge amb la imaginació per aquesta atmosfera plena d'enigmes, d'alguna polèmica, però també de grans fites i grans empreses de l'arxiduc. Tercera conferència del cicle de personatges polèmics. Ens despedim avui desitjant-los bones festes, perquè ja passarem al Nadal, i convocant-los al segon dijous de gener. No anirem molt lluny de Mallorca, perquè aquesta conferència quarta dels personatges polèmics serà sobre Baltasar Porcel, el mallorquí Baltasar Porcel, una ascensió literària en la Barcelona dels anys 60, serà una conferència meva, sí, la faré jo, i fins aquest segon dijous de gener. Moltes gràcies a tots per la seva assistència. Moltes gràcies, Carme Riera, per aquesta magnífica conferència. Al contrari, moltes gràcies, Sergio, moltes gràcies. La Fundació Marca Arrossaret.